Hola a totes i a tots, espero que estigueu bé, us envio una salutació. Us volia fer uns quants comentaris de l'obra El llarg dinar de Nadal de Thornton Wilder, que va representar la companyia La Ruta 40 a Figueres, a l'Acate, al desembre de 2016. Són diverses les coses que em van agradar d'aquesta obra. Una d'elles va ser la seva posada en escena, una posada en escena minimalista, sòbria, austera. El tractament que feien de determinats colors em va semblar molt interessant, el negre, el blanc, el gris, diverses tonalitats de marró. També m'ha agradat molt el llenguatge no verbal dels actors i les actrius, tot allò que es podia explicar a través del llenguatge no verbal i del subtext no calia fer-ho a través del text. Les transicions, que són importants per aconseguir explicar aquests 90 dinars de Nadal d'una família, la família Bayard, una família d'Estats Units, a cavall del segle XIX i del segle XX, amb les seves corresponents relacions socials i els condicionants històrics propis d'aquesta època. La seva banda sonora, una banda sonora molt bonica que aconseguia acompanyar aquestes transicions amb un punt de melancolia i de nostàlgia que em van semblar molt i molt interessants. Res més, us encoratjo a poder veure altra vegada aquesta obra. Crec que la companyia La Ruta 40 ofereix aquesta possibilitat i us envio una abraçada molt forta, ens en sortirem.